La varietat en l'elaboració del pa és infinita. Així s'ha demostrat el primer curs internacional de flequeria moderna organitzat a Sabadell pels flequers Josep Pasqual i Francesc Altarriba. Els dos professionals del pa són, respectivament, el creador del revolucionari mètode Pasqual i l'impulsor de la innovadora figura professional del panier. La idea va sorgir perquè gent d'altres continents em demanaven de venir a fer un curs aquí amb mi. Mai a Espanya havia vingut a fer un curs internacional gent de fora. Llavors vaig veure que hi hauria una resposta, ho vaig intentar, vaig atrevir-me a fer-ho, sobretot que gent que ha vingut de milers de quilòmetres vegin que ha valgut la pena venir aquí. Estem a l'inici de la cultura del pa, o sigui, és tot per fer. Però clar, un dels motius pel qual no hi ha cultura del pa és perquè el forner no és el responsable. Perquè hi hagi cultura del pa hi ha d'haver una figura, en aquest cas el panier, que sigui la persona responsable de fer arribar el missatge al públic en general. El panier comença on acaba el forner. O sigui, el panier és la persona que hi entén de pa, però des d'un punt de vista de la persona que el consumeix, no des del punt de vista de la producció. Aquest curs ha comptat amb assistents provinents de diferents continents. Tots plegats han pogut adquirir nous coneixements teòrics i pràctics per tal de fer pa de qualitat i saludable alhora. Anem a molts cursos, sempre que parlem amb les mares anem cap allà perquè mai coneixes, mai ho saps tot. Sempre obres una porta i se t'obre una altra, és continu. Crec que en Pasqual està construint tot un sistema molt coherent de producció amb valors afegits. Muy impactantes en un primer momento y muy interesados de llegar y aplicarlo en tu domicilio. Soy chef asesor corporativo para República Dominicana y todo el Caribe, que engloba México, Haití y Jamaica. Me interesó venir a Barcelona para realizar el curso. Per me è importante perché comunque nel nostro lavoro più c'è conoscenza, più ci cambiano le idee, più c'è trasmissione, più è facile comprendere e cambiare anche il nostro punto di vista e i confronti sono fondamentali. Je travaille à Lisbonne, je cherche quelqu'un qui a une nouvelle méthode pour faire un pain. Yo me he dedicado más a la docencia. Me gusta impartir lo que es la clase de panadería y también de chocolatería. Yo soy estudiante, me gusta la pastelería y la panadería y la pastelería para mí es como el mismo ramo. El primer curs internacional de flequeria moderna ha tingut lloc del 8 al 10 de febrer a l'Escola de Flequers Andreu Llargués.